qui més qui menys, tothom creu en alguna cosa. Digues-li Déu, digues-li energies, digues-li tarot. La qüestió és que creure ens dona seguretat. Moltes vegades ni la ciència ni la raó poden explicar determinats fenòmens. Potser per això alguns filòsofs consideren que creure és pràctic, és a dir, ens ajuda a viure més tranquils. Així doncs, creure és una opció o una necessitat? Jo crec en Déu. Jo en Déu, Jesucrist, la Verge Maria, en mi mateixa. No té cap sentit pensar que hi ha una divinitat que multiplica els peixos. Amb figures no demostrables no hi crec. Creu que hi ha vida després de la mort? Sí, por supuesto que tiene que haber. Tiene que haber algo. Si no, en esta vida no tenía sentido el vivir aquí. Si ho miro fredament, crec que no. La vida s'acaba aquí. Quan creiem, entra un altre factor en joc, la por. Aquesta ha estat utilitzada al llarg de la història per les institucions i els lobbies de poder amb l'objectiu de tenir el poble sota control. Més gent de la que ens imaginem ha tingut experiències paranormals. Que es va morir una parella d'un infart de cor i temps després vaig tocar el timbre perquè hi havia el seu germà i vaig notar com si em fes un petó, però... Home! Podia ser jo que estava condicionada. Jo fa molts anys vaig veure unes coses una mica rares al cel, unes llums. Un silenci total i ja està. I no havia pres només que una cervesa. Però una cosa són els esperits o els fantasmes i una altra els extraterrestres. El 90% dels espanyols creu que hi ha vida fora del planeta Terra i el 70% que són més intel·ligents que nosaltres. Són prou intel·ligents com per allunyar-se d'aquí. No tiene que ser necesariamente como nosotros, ¿no? Y diremos, mira, este a lo mejor es un ovni, ¿qué le vamos a hacer? Pues bueno, hola, ¿qué tal, cómo estás? Uns seres més petits que nosaltres, poder... Nans. Sí. Quizá más altos que nosotros, quizá. ¿Más guapos también? Más guapo que yo, no. Verdes. Verdes. Reptilianos. También, en escamas, rubias, de todo. Està clar que el cinema ha contribuït a crear un imaginari col·lectiu sobre com són els extraterrestres. Se'ls ha dibuixat verds, llargs, lluminosos, amb ulls grans, amb forma ovalada, però sobretot dolents. Però hi ha algú que hagi vist mai un extraterrestre? Sí. Mi casa, teléfono... Un estudi fet per psicòlegs i neurocientífics nord-americans diu que totes les persones que afirmen haver estat abduïdes per ovnis tenen trets comuns de personalitat. Són fantasioses i imaginatives. Se ha dicho que yo he dicho que han dicho que yo he dicho que el bicho no existía. Tenen tendència a l'estrès. Arrosseguen traumes infantils. I tenen problemes de son. Bromes a part, la qüestió és creure en alguna cosa que ens ajudi a alliberar l'angoixa vital que ens produeixen les preguntes sense resposta. Preguntes com, hi ha vida més enllà de la mort? O hi ha llum al final del túnel?